escritora. Es una dona del món. Es una dona del món que sap com està avui eixe món. Un món en el que, com ella diu, curtiran moltes guerres. Com a corresponsal, s'inverteixen més diners en generals que en soldats. Estic commoguda, estic tremolant, perquè sé que sou gent preocupada per la cultura aquesta que avui té un esdeveniment important aquí, a casa vostra. Perquè no és fàcil avui en dia tenir aquests sentiments, tenir temps per la cultura i en canvi l'únic que ens ajuda a sortir-nos de les pitjors de les crisis, que són les crisis morals, és el coneixement. En nom del coneixement que puc tenir jo, que puc haver arreplegat a la llarg del temps, i en nom de tota la gent que he conegut, que és millor perquè coneix i perquè no es deixa enganyar, gràcies. I sap greu que només me'l pugueu donar una vegada. Perquè ha estat un moment preciós. Gràcies. Ens acompanya Maruja Torres, una dona tot terreny, una dona compromesa amb el seu temps, amb la seva professió i amb la seva filosofia de vida. Això no és fàcil. Benvinguda, Maruja. Ben trobats. Escolta'm, este programa es diu Passava per ací i jo no sé, Maruja Torres, per què passes per Picanya? Doncs en primer lloc perquè em van convidar a aquesta cosa del maig literari que m'encanta, perquè a mi no havia vingut mai, però m'hi ha assabentat a través d'altres escriptors que han estat aquí. I després tinc a la Carme Moraga, que és d'aquí, no? I em donen el premi Lluc Picanya. Per tant, estic molt contenta i agraïda. I jo, com que tinc mitja sang, el meu pare era de Torrevieja, que no és València, diguem-ne, però és una cosa levantina, no? I la meva mare Cartagena, que també és levantina. Jo vaig néixer a Barcelona i m'he passat mitja vida viatjant a Beirut, o sigui, que Mediterrània i mig mora. Escolta, Maruja, jo no sé, quan a una li donen un premi, tu ja en tens de molts, no? Literaris i d'altres tipus, jo no sé com reps tu aquesta notícia, això t'afalaga, et preocupa, et dona més responsabilitat, com encaixes tu això dels premis? Depèn. En aquest cas concret em fa molta il·lusió i tendresa perquè m'agrada molt que un poble petit, diguem-ne, no és petit, però vaja, tingui aquesta vocació de a favor de la cultura i a favor de la literatura, no? I això és molt maco, això t'omple molt, t'omple de satisfacció el cor, com altres vegades t'omple la butxaca. T'omplia la butxaca, ja no són temps. És maco, és molt maco. És molt maco i a més conec gent, puc parlar com ara estic fent amb vosaltres. Què seria de la vida d'un escriptor si estàs tancada sempre escrivint, no? És un plaer i una sensació estranya el tenir la possibilitat de conversar amb una persona que has llegit, perquè de petit sempre hem llegit, no sé, des del Cervantes fins a altres autors que no hem tingut eixa possibilitat. Gràcies per acostar-te a esta finestra que és Nou Exili i d'Afectats d'Ero, Afectada d'Ero, no sé com veus la situació actual dels mitjans de comunicació. No sé si sóc prou expressiva. Ho veig molt fotuda, però al mateix temps veig a la gent que s'ha quedat sense res o està a punt de quedar-se sense res o que ens han tret de les nostres respectives feines d'una forma o altra, uns amb més privilegis, uns altres amb menys.
les veig amb ganes de fer coses, no? Per tant, jo penso que la truita al final haurà de donar la volta. La truita acabarà cremada de tant donar-hi voltes, però s'haurà de bellugar, no? Ens estem bellugant cadascú de la seva manera. I el que passa és que em posa de molt mala bava, de molt mala bava veure com estan destruint, especialment els mitjans de comunicació públics i sobretot els audiovisuals, que són els que la gent normal més de l'abast, no? S'està construint un pensament únic, a força de, per una part, on estan els lladres, que directament han espoliat el patrimoni de tots, no? I d'altra banda, és un robatori que ha estat fet, diguem-ne, ideològicament. M'ha negat ideològicament, perquè s'està fent, és Telemadrid, és Televisió de Catalunya, és no sé com aniran, excepte a Teleandalusia, no sé com anirà, no? I fa por perquè estem tornant enrere, i quan la gent diu estem tornant enrere a poc a poc, jo dic, no, estem tornant enrere a tota llet, la reforma del Codi Penal d'aquest senyor que es diu Ruiz Gallardón, i que m'estimo més no qualificar-ho, perquè n'hi ha la presó, doncs ens deixa les dones, els maltractaments, tot això. I no se'ls importa, no els importa res la llibertat de premsa, les volen escanyar com sigui. Els mitjans oficials, els mitjans normals, a més, estan ja entregats, perquè no tenen calés, o els uns són ideològicament d'extrema dreta i els altres estan entregats. I si no hi ha televisió pública que estigui al servei de tothom, ara jo crec que hem d'anar a la clandestinitat, ens hem de fer guerrilleros informatius. És a dir, aconseguir emitir com sigui i intentar ser divertits al mateix temps. No estar sempre amb la pallissa, no pot ser. Intentar ser divertits. Hi ha un poblet per aquí a València, que ara em moriria abans de donar el nom, però fan uns telediaris als nens, que és una cosa, jo ho he penjat al meu blog i al meu Facebook, i és una delícia, no? I ho fan amb dos duros i molta imaginació, i els nanos presentant les notícies són una monada, i a més som subversius, no? Perquè, llavors jo crec que hi ha moltes coses per fer. Potser dins de tota aquesta onada realment de merda que ens arriba des de dalt, des de sota trobarem els flotadors per unir-nos i agafar-nos de la mà i que no m'esfonso i que a més tinc fórmules per anar fent una mica d'aire, no? Clar, és que quan analitzem aquesta situació un pensa, ostres, realment això és degut a una crisi econòmica o és un altre tipus de crisi? És a dir, els qui manen els mitjans no els interessa que hi hagi aquesta llibertat de premsa a la que tu al·ludies? Jo crec que sí. Encara és pitjor, perquè segurament hi ha mitjans d'aquests de dretes de tota la vida que no els interessa la llibertat d'expressió. Hi ha mitjans públics que són completament venuts a l'autoritat de les seves respectives autonomies, ja ho sabem. Però hi havia uns treballadors que intentaven fer-ho bé, no? Jo crec que hi ha també una part molt gran de gent que només volen quadrar els números i fer calés. I no volen esforçar-se. Jo crec que hi ha una forma de fer calés, que és fent les coses bé. I no juguen a borsa. No, en absolut, exacte, i perdent alegrement, no? No està gens demostrat que les coses... Mira tot el Jordi Évole, que té molta audiència, i aquest nano fa les coses que entrevista i fa els reportatges que la gent està desitjant veure. Per tant, què ens impedeix a nosaltres? No tenim calés, clar, per fer-ho, però podem fer les coses de la nostra terra. I què pensa Maruja Torres del País Valencià? Home, l'apocalipsis now. Però, clar, van començar per descobrir tot el que hi havia de corrupció a València, no? El que passa és que després s'han anat xuxun fent gran, i ara realment el difícil és no trobar un lloc que no hi hagi una persona, dos, deu, cinquanta, que no hagi estirat del calaix. El que sembla més greu és el que ha fet el partit dominant, no? Sí, jo tinc moltes coses en contra del partit del PSOE
i de les seus cases de corrupció, però jo ara, clar que els vull a la presó tots els que ho han fet, però ara m'interessa també que el partit governant no sigui un partit que han estat tota la vida repartint-se sobres, perquè amb aquest punt de vista, sota aquest punt de vista, com els pots deixar? Abans la gent acostuma a dir, i és mentida sempre, que la dreta, com que ja ha robat prou, quan arriba no roba més. No, els calés mai n'hi ha prou, que deia el padrino. No sé si l'1, el 2 o el 3, però mai n'hi ha prou. Però bueno, ara tornarà a Aznar i potser arregli les coses. No tornarà a Aznar, i si torna jo me'n vaig. Però no, jo és que m'hauria d'haver anat ja. Vull dir, ens hauríem d'haver anat tots en fila índia, tot un país fotent el camp. Per desgràcia encara hi ha molta gent, que té més por a trencar la baralla que en passar-se tot el que se'n passa cada dia, no? I la gent està molt fotuda i molt cansada i molt indiferent. I veurem què passa, perquè no és només aquí, és a tot el sud d'Europa, la socialdemocràcia no té força i les dretes campen. I ja per últim, Baruja, perquè se'ns acaba el temps, vas ja pràcticament a rebre... I se m'acaba més, que soc més gran. No, dona, està estupenda. És de veres, a veure, no té pèls, continua no tenint pèls a la llengua. Ja per últim, Baruja, sí que m'agradaria que feres una crida d'ànim a tots aquells que ens estiguen veient en aquests moments i que han pensat o pensen dedicar-se a això del periodisme. Bé, en primer lloc vull fer una crida a tots els que d'una manera o altra necessitem de la televisió pública i dels mitjans de comunicació públics. Són nostres, els hem de defensar, hem de sortir amb la gent que els fa a defensar-los, això per un cantó. I per l'altre, si voleu ser periodistes, heu de tenir una vocació a prova, no diré de bombes, però sí de desil·lusions molt gran. Intentar canviar-ho. I jo crec que ara canvia, la cosa va per els petits mitjans, per la cosa local, i perquè l'altre és molt car i de moment no podem, vosaltres no podeu enviar algú a l'estranger, excepte que tingui les seves vacances i les pugui gastar amb això. No, i el digital i les tecnologies, ens hem d'imposar això, perquè realment els que han destrossat els mitjans convencionals no saben fer coses noves. Aquesta és la part bona. I jo crec que els altres tenim la imaginació i el coratge. Per tant, nanos, feu periodisme si voleu fer-lo. Si no, feu publicitat, que us guanyareu millor la vida. Però si el que voleu és aquesta mena de servei als altres, amb el qual no us fareu rics, perquè ni jo, que tinc molt de prestigi a la professió, m'he fet rica, ara m'hi quedo amb la pensió, vull dir-te. Però... si fas el que vols, és la professió més maca del món. Sempre.